Doncs Artur Coll, la quarta medalla catalana, medalla de plata, 5.55. Aquest any has fet molt bona marca, s'ha arribat a fer una marca personal de 5.60. Suposo que bé, però potser no del tot, no? O què? Sí, estic molt content amb la temporada que he fet. He fet marca personal 2 vegades, avui 5.55. He estat en totes les competicions per allà per 5.50 i per això estic molt content, per la constància. Però és veritat que avui esperava més i em quedo amb un sabor agradós, que bueno, em dona més ganes per l'aire lliure. Per l'aire lliure. Tu havies fet la mínima RFA, vull dir que per fi veiem un partidista català que torna a estar, diguem-ne, en el cas i l'elit, no? Totes les aspiracions són possibles, no? La veritat que sí, tinc moltes ganes, no només per aquesta RFA europea, sinó per l'aire lliure, pel Mundial de Tòquio. Ara per mi és l'objectiu, ara descansaré uns dies, però pensaré a tope amb aquest Mundial i intentaré preparar-ho a l'aire lliure en tot el que pugui per fer aquella mínima RFA de 5.74. Doncs molta sort i a per totes. Moltes gràcies.